joc de l'Sporting per l'Ares Bola per l'equip portuguès. Aixeca la pala, fa cobrir la pala Sergi Aragonès. Romero que trenca, aixeca la pala, dispara, golaç. Toni Pérez s'havia plantat de nou, atenció, gol! Ara sí que obre la pista, atenció, Nolito. Passada per Marc Julià, el segon pal, i gol! Bola per Ferran Font, capità de l'Sporting, llença directa, fora! La segona acció,